El canal Gauranga, la veu de l'ànima, té el gust d'oferir-vos l'audiollibre dedicat a Narottam Das Thakur, el gran sant i poeta de la tradició del Bhakti de l'est de la Índia. Agraïm de tot cor a Sitala Dasi, l'autora del llibre La gloriosa vida de Srila Narottam Das Thakur, donem extret aquest audiollibre. Narottam Das Thakur va néixer en 1520 en una família de la noblesa terratinent de Keturi, a Bengala. Ja des del principi va mostrar tots els símptomes d'una persona divina excelsa: cos i membres esvelts i ulls bells en forma de pètals de lotus. A l'escola va demostrar ser capaç de memoritzar tot el que sentia. Encara que va dominar ràpidament el sànscrit i els Vedes, sempre va fer gala d'un anhel especial: servir a Krishna. Va ser cèlibe per tota la vida. Per la misericòrdia dels sants noms del Senyor, va ser capaç de desprendre's de totes les seues possessions familiars i fugir a Vrindavan, a uns 1.600 quilòmetres de distància, malgrat la vigilància a la qual el van sotmetre els seus pares. Es va iniciar amb el gran mestre Lokanath Goswami i va rebre instruccions de Sri Jiva Goswami. Passat un temps formant-se en Vrindavan, va viatjar fins a Navadvip. A l'arribar, tots els devots li van preguntar sobre la salut i les activitats dels Goswamis de Vrindavan. Estaven ansiosos per escoltar notícies d'ells. Després de visitar tots els llocs sants dels passatemps de Gauranga a Bengala, Narottam Das va fer el mateix en Jagannath Puri. Després va anar a veure els devots de Sri Chaitanya en altres llocs. Quan va tornar a Keturi, el seu lloc de naixement, regit ara per un dels seus cosins que immediatament es va posar al seu servei, Narottam Das Thakur va organitzar el famós festival anomenat Keturi Mahotsava. Aquest va ser el primer festival Gaura Purnima per a honrar el dia del diví naixement de Chaitanya Mahaprabhu. Amb la seva dolça veu, Narottam Das va començar un meravellós kirtan. Els seus cants van omplir els cels i van fer brollar llàgrimes d'amor dels ulls dels devots presents que es van submergir en l'oceà de l'èxtasi. Enmig d'aquell kirtan, el generós Sri Chaitanya en persona i tots els seus afins personals van aparèixer i es van unir al ball. Com un llampec enmig d'una massa de bells núvols blaus, Sri Chaitanya va advindre davant la multitud de devots mitjançant una manifestació divina. En aquell moment, encara que Mahaprabhu havia deixat aquest món anys abans, molts devots van veure a Mahaprabhu de molt diferents maneres. Els de Sri Navadvip Dham ho van veure més íntimament com Nimai Chandra o Vishvambar, ja que ho van conèixer durant la seva infància i joventut. Aquests devots es van sentir atrets per Mahaprabhu en un estat d'ànim amistós, fraternal o patern. Els seguidors dels 6 Goswamis que només coneixien a Mahaprabhu com a sannyasi es van relacionar amb ell en un estat d'ànim de servei, i centenars de devots també van adorar al Senyor Chaitanya en un estat d'ànim de reverència. Aquest festival és famós perquè va suposar un gran assoliment en el Vaishnavisme Gaudiya. Centenars i centenars de devots van ser convidats, incloent-hi deixebles directes de Mahaprabhu, Nityananda Prabhu i Advaita Acharya. Durant aquella època, existien moltes diferències en la interpretació del Vaishnavisme. Jannava Devi, la vídua de Nityananda Prabhu, va arribar de Kardaha amb el seu seguici. Presidint tots els Vaishnaves, ella va ser capaç de resoldre tots els malentesos. Per primera vegada, el festival va presentar molts estils de kirtan que integraven la glorificació del Senyor Chaitanya amb la glorificació del Senyor Krishna i els seus passatemps. I pel fet que tants Vaishnaves van ser presents en un sol lloc, això va fer que el Festival Keturi resultara un esdeveniment extraordinari.
També va ser un pas important cap a la unificació de tots els Vaishnaves. Narottam Das Thakur va escriure moltes cançons devocionals sobre el mestre espiritual, els devots, el servei devocional, els 6 Goswamis, Gaura Nityananda i Radha Krishna. Encara que compostés amb dolces melodies en un senzill bengalí, les cançons de Narottam Das ofereixen coneixement directe de les escriptures, així com inspiració devocional. Srila Prabhupada cantava sovint aquestes cançons, considerant que eren idèntiques a les escriptures vèdiques. Solia citar-les en les seues conferències del Bhagavatam. El següent extracte prové de la cançó Prema Bhakti Chandrika. Radha i Krishna són l'objectiu de la meva vida i de la meva mort, i ells són els amos del meu alè. Duent a terme el meu càntic només per a ells, ascendisc i m'afone en l'oceà de l'amor diví. Pregue perquè sempre puga mantindre aquesta concepció dins del meu cor com el meu ideal més elevat. Permeteu-me servir als peus de lotus de Radha Govinda, que la meva ment s'ompliga de dedicació a les seues formes divines que vencen la bellesa de Cupido i Rati. Amb un bri d'herba seca entre les dents, caic als seus divins peus i oferisc la meua humil súplica. Oh, Kishore Kishori! Oh, fill de Nanda Maharaj, Shyamasundar! Oh, filla del rei Vrishabhanu, Sri Radha! Fascines fins i tot a Hari i el teu rostre corporal és del color d'un lotus daurat. Oh, Krishna, la teua pell és similar a una gemma indranila de color blau. La teua bellesa posa en ridícul el mateix Cupido. Oh, màxims ballarins, Sri Radha i Sri Krishna, per favor, danseu en la meua ment. Oh, tu, la qual bellesa augmenta l'encant dels teus enlluernadors ornaments. Dia i nit no tinc un altre desig que continuar cantant les teues glòries en gran èxtasi. La tomba Samadhi de Narottam Das es troba al pati del temple de Radha Gokulananda, a Vrindavan, l'Índia. Capítol 1. La profecia del Senyor Chaitanya. Els micos xerraires deambulaven d'arbre en arbre, observant amb curiositat el grup de devots de rostres brillants que cantaven joiosos els sants noms del Senyor. El grup de Kirtan avançava lentament per l'exuberant campanya verda amb els seus dolços i melodiosos càntics ressonant a través de les espesses copes de les palmeres i els cocoters. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Embadalits en l'alegria del Kirtan, els devots cantaven absorts, amb veus carregades de devoció. Sri Chaitanya Mahaprabhu ballava enmig dels devots. El seu cos daurat i radiant es balancejava amb gràcia al ritme dels tambors. A mesura que avançaven, els que tocaven els tambors mridanga acceleraven el ritme. Els címbals de llautó repicaven el compàs, reflectant els raigs solars matutins. Poderoses onades d'èxtasi van recórrer el grup de Kirtan quan Sri Chaitanya Mahaprabhu va alçar els seus llargs i gràcils braços i va saltar en l'aire. Els devots ho van envoltar ballant amb desenfrenament. Els seus peus descalços colpejaven el sol blanet, alçant núvols de pols. De sobte, Sri Chaitanya Mahaprabhu va deixar de ballar. Immòbil, va mirar fixament al lluny i va cridar amb fervor: Narottam! Narottam! El seu cos tremolava i les llàgrimes brollaven dels seus ulls amb una força incontrolable. Aclaparat per l'amor extàtic, es va aferrar a Nityananda Prabhu per a secundar-se, però després es va desplomar rodant per la pols, cridant una vegada i una altra: Narottam! Narottam! Desconcertats per la brusca efusió del Senyor, els devots van deixar de cantar. Mirant-se els uns als altres amb incertesa,
Es van amuntejar al voltant del Senyor i van cantar en veu baixa els sants noms, esperant que el seu tràngol extàtic s'esmortiria. Agenollat, Sri Nityananda Prabhu va murmurar paraules dolces i tranquil·litzadores al Senyor. Chaitanya Mahaprabhu, no obstant això, simplement va tirar els seus braços al voltant del coll de Nityananda Prabhu i va seguir plorant. Preocupat, Sri Nityananda Prabhu es va tornar cap a Brakeshvara i Haridas. Mai li havia vist plorar llàgrimes tan profuses. Amb l'esperança de reviure el Senyor, Brakeshvara va dirigir els devots cantant en veu alta el nom del Senyor Jagannath. En sentir això, el Senyor va recobrar el componiment. Asseient-se, es va assecar les llàgrimes dels ulls i va indicar a Nityananda Prabhu que s'apropés. «Nitai», va murmurar, «saps que el kirtan ho és tot per a mi. És la meua vida mateixa. Vull que tots els habitants d'aquest món proven el nèctar del sant nom. Però prompte, tu i jo deixarem aquest món. Qui difondrà aquest cant quan ens haguem anat? Qui mantindrà encesa la flama de l'amor que he portat al món? Abans d'anar-me'n, he d'acreditar algú perquè continuï amb aquest meravellós moviment Sankirtan. Tinc una immensa riquesa d'amor a Déu i he de deixar-li-la a algú. Però qui està capacitat per a heretar tals riqueses? El meu Senyor, va dir Nityananda mansament. Tu ho saps tot. Només tu pots respondre a aquesta pregunta. Hi ha algú capaç de dur a terme la teua missió? Qui és capaç d'heretar el teu amor? Sí, Nitai, hi ha algú. El seu nom és Narottam. Narottam? Va preguntar Nityananda Prabhu. Qui és Narottam? Fa només uns minuts estaves pronunciant el seu nom i plorant amb tanta vehemència que vaig témer per la teua vida. Però no conec a ningú anomenat Narottam entre els teus més pròxims. Narottam encara no ha vingut a aquest món, va respondre el Senyor. Però prompte naixerà, prop d'ací, a l'altre costat del riu Padmavati, a la ciutat de Keturi. Narottam serà un devot tan meravellós que cada paraula que isca de la seva boca estarà plena d'amor a Déu. I qualsevol que cante les seues lloances aconseguirà certament l'amor de Déu. Si li traspassa el meu amor, és segur que l'oceà dolcíssim del Sankirtan continuarà inundant l'univers. Desconcertat, Nityananda va preguntar: «Però si Narottam encara no ha nascut, com li llegaràs el teu amor?» Sri Chaitanya Mahaprabhu va esbossar un somriure. «Demà em banyaré en les aigües del riu Padmavati i depositaré el meu amor perquè Narottam el reba en el futur. En el moment oportú, tu guiaràs a Narottam fins a la vora del riu perquè reculla el diví tresor que li espera». El Senyor es va posar en peus i va reprendre el seu cant. Aquella nit, els devots van comentar entre ells en veu baixa: «Qui és aquest Narottam al qual el Senyor cridava?» Ningú, excepte Nityananda Prabhu, va ser capaç de respondre. No obstant això, ell va restar en silenci. Al matí següent, el grup de Kirtan va avançar lentament per la senda d'arena cantant i ballant mentre entonaven els sants noms. Quan van arribar a un clar entre els arbres, el blau del riu Padmavati es va fer visible. A la vora del riu, Nityananda Prabhu es va tornar cap als devots i va detindre el Kirtan. «Observeu atentament», va dir. «Una cosa extraordinària està a punt de succeir. Sri Chaitanya Mahaprabhu depositarà el seu amor diví en el riu Padmavati. En algun moment en el futur, aquest amor serà entregat a un devot anomenat Narottam». Els devots van observar amb curiositat a Sri Chaitanya posar els seus peus de lotus en les aigües i avançar lentament cap al centre del riu. Per a la seva sorpresa,
El plàcid riu va semblar desbordar-se d'alegria. Transformada pel contacte del Senyor, l'aigua semblava dansar alegrement, arremolinant-se i gargotejant mentre el seu nivell creixia més i més. Al cap d'uns instants, el riu es va desbordar d'èxtasi, inundant les seues riberes i caient a borbollons sobre la terra. A l'instant, una dona d'extraordinària bellesa va sorgir d'entre les ones. Es va col·locar davant del Sri Chaitanya Mahaprabhu amb els palmells de les mans juntes. Els seus vestits de seda resplendien amb la brisa i la seva corona de joies brillava a la llum del sol del matí. Va preguntar humilment: «Senyor meu, com puc servir-te?» «Oh, deessa d'aquest riu, Padmavati Devi», va dir Mahaprabhu, «jo vull deixar la meua més transcendental possessió a la teua cura. Per favor, pren el meu amor i guarda'l amb tu fins que el devot anomenat Narottam acudisca a banyar-se. En aquell moment, entrega-li aquest amor». «Sí, el meu senyor», va respondre ella submisament, «però com reconeixeré a Narottam?» «Quan un jove de rostre obscur, ple d'amor per Déu, entre en les teues aigües, fent que creixen i inunden la terra com ha succeït avui, sabràs que és Narottam». «Però el meu senyor», va preguntar ella, «si aquest xic té tanta devoció que el seu contacte em farà desbordar d'èxtasi fins i tot abans d'haver rebut el teu diví tresor, quin serà el seu estat després de rebre el teu amor?» «No et preocupes», va interrompre el Senyor. «Narottam el prendrà. Quan vinga, simplement fes-li entrega del meu amor». Tremolant d'alegria, Padmavati Devi va rebre l'amor de Mahaprabhu, va oferir les seues reverències i va desaparèixer en les aigües que van començar a tornar al seu llit. Els devots que van observar aquest intercanvi es van quedar amb la boca oberta i els ulls desorbitats per la sorpresa. Sri Chaitanya Mahaprabhu es va tornar cap a ells i els va dir amb calma: «Inicieu el kirtan». La notícia d'aquest miraculós incident es va estendre ràpidament per tot el país. Els devots de tot arreu esperaven ansiosament l'arribada de Narottam, cadascun d'ells amb l'esperança de tindre l'oportunitat de conèixer a un devot tan especial.